Marta Pascal Capdevila, per part del grup de Convergència i Unió. Gràcies, president. Entenem que en aquesta proposta de resolució de Cardedeu podem exemplificar que realment és la demografia un argument de pes per disminuir les dues línies de P3 de 10 a 8. Per tant, 40 alumnes menys fan que s'hi hagi d'haver una disminució obligatòria dels grups de P3. I en aquest sentit, però també, per tant, els resultats de la preinscripció i, per tant, com s'ha mogut el mapa i com s'ha mogut la realitat educativa de Cardedeu han fet que s'augmentés una línia més als germans Corbella. Per tant, passaríem a les 9 línies en el municipi de Cardedeu. S'ha fet, per tant, una gestió sobre el procés, sobre el moviment que hi ha en el procés de preinscripció i ens agradaria també posar en valor el fet que s'hagi procedit d'aquesta manera. Com ha dit l'anterior grup i com ha dit el proponent, hem arribat a una transacció que per part nostra n'estem satisfets, que defineix dues línies. La primera és el diàleg amb la comunitat educativa, constatar que hi ha sigut i per tant també ho volem posar en valor, i en segon lloc, evidentment, reconsiderar els tancaments si això suposa una massificació. En tot cas, també dir que, tal com estan els números pel que fa a nombre d'alumnes de P3, en aquest moment no es produeix en el municipi de Cardedeu. En tot cas, còmodes amb la transacció i votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies.